saw each other once, a passionate night. Oh darling, you tattooed my heart. Love at first sight, at first is what I thought it was. But you can't be a match, I don't know you, to me you're no one. And I'm sorry, but I have to say goodbye to your body. Oh, you've been a fantasy. This is obsession, can't get you off my mind, oh. Benvinguts al Parlem de Tu, música novament per a aquest Parlem de Tu d'aquesta setmana, i és que avui parlem amb la músic garrotxina Anna Serra. Manzau, moltes gràcies per ser aquí, benvinguda. Hola, com gràcies estàs? Per tenir-me aquí, molt bé. Doncs una jove garrotxina que, com veuen, ho fa molt bé, com han pogut escoltar, i a més està trepitjant molt fort per fer-se un lloc en el panorama musical, que és molt complicat. Aquest és el senzill Obsession de Orange Ball 2, que és el Correcte. Teu primer treball. La setmana passada, tot just, vas debutar al Núria Social amb la teva nova banda i vas presentar també cançons del Yellow Ball 3, sí, que escoltarem ara en breu, perquè ja n'hi ha una de les novetats que ja corre per internet. Mm-hmm. Però com va anar aquest debut amb la banda a Olot, el Núria Social? Pues la veritat és que molt bé, molt, molt millor del que ens esperàvem, perquè, bueno, no ho sabíem i vam fer rècord de vendes i bueno, i amb prou feines ens pensàvem que seríem, bueno, jo sobretot unes 30 persones i vam ser unes 100, o sigui que una passada, i això, esperem que d'aquí en sortim més i venim amb això moltíssimes ganes, i a veure. Clar, amb permís de la pandèmia, les novetats es presenten això, no? Aprofitant les plataformes, les xarxes... Uh-huh. Suposo que els artistes joves ja veieu aquest feedback, no?, abans d'arribar al directe. Bueno, bueno, clar, és que no saps mai què creure't tampoc del que t'arriba a les xarxes, perquè moltes vegades és un, uah, quan toquis aquí a prop d'on vist, jo vist amb no sé què, jo vinc 100% que vinc. O gent que això que diu, avui vinc segur, segur, segur. Llavors arribes i no els veus enlloc. O sigui que sí, però bueno. Recentment al Núria Social, l'estiu passat vas actuar al Vall Viva, al Festival de la Vall d'en Bas. Són diverses actuacions de la Garrotxa que d'alguna manera, doncs, no sé si et sents profeta en la terra, en el sentit de... Hi ha diferents productors que primer hi ha d'haver-hi una qualitat, això d'entrada, però després si te sents recolzada per tot el sistema garrotxí, no, musical. Sí, de moment sembla ser que per aquí es comencen com a coure coses, i ara amb la pandèmia pues, sembla ser que la gent torna a tenir ganes d'organitzar coses i es torna a reactivar tot, i a veure si podem estar a algun lloc més. Segurament les persones, els espectadors t'estan veient i s'estan preguntant la teva edat. Et fa res dir-la? No, i tant. Jo tinc 20 anys ara. Molt bé. Quins són els carrers, les places de la teva infància? Els carrers, les places de la meva infància... Bueno, jo visc a prop del Parc Espunyó i a prop del riu, i... tinc molts records de tota aquella zona de per allà, sobretot perquè anava de petita a la guarderia de l'Avet. Uh-huh. I, bueno, i això, tinc records molt, molt forts d'anar a tirar pels ànecs i aquestes coses. I, no sé, per exemple, una vegada ens van fer pans a la guarderia. I clar, era costum, no? La mare anava a comprar el pa, ah, tira-n'hi una mica. I aquella vegada, doncs, el vaig tirar tot i no vam poder ni provar, i ja era baix, que doncs em va venir a donar. Quin és el primer record que tens relacionat amb un volcà de la Garrotxa? Clar, aquesta és una pregunta molt difícil, no? Perquè jo, quan vaig néixer, els volcans estaven aquí. És com, sempre he estat entre volcans i no et sabria dir, però sí que puc dir que de petita era molt, tenia molt present l'antena del volcà Montolivet,
perquè suposo que era com una de les primeres coses en què els meus pares em van dir mira, aquella antena allò és un volcà, és Mont Olivet, no sé què. I jo allà on anava a Olot i veia l'antena era com mira, el volcà, Mont Olivet. I quan, d'alguna manera, s'introdueix la música en la teva vida? O començarem per una altra pregunta. Quines són les primeres cançons que t'acompanyen? La banda sonora de la teva infància, en aquest cas. Vale. Clar, jo vaig emmirallar molt amb les noies Disney, aquestes que van tenir aquest boom de Hannah Montana i tal igual, amb Selena Gomez, tot això, quan era com les primeres músiques que em vaig agafar com a meves. Però sí que a casa meva sempre ha sonat molta música per part del meu pare. El meu pare li encanta la música i això. I de petita, pues, recordo haver cantat cançons d'en Bruce Springsteen i aquestes coses des de casa. I recordes també el moment que passes de ser un oient de música a pensar vull produir-la, vull fer-la, vull crear-la? No et podria dir com un moment clau, però sí que la música a mi m'ha servit una mica com una teràpia per mi mateixa, com explicar-me a mi mateixa el que m'està passant en tot moment, en plan, el que sento i el que penso i el que no sé què. I clar, quan era petita, no sé, començava a cantar melodies a casa de coses i aquestes melodies a poc es van anar convertint en cançons, es van anar convertint en lletres i a poc, doncs, després em vaig posar sobre el piano, vaig intentar musicar-les i vaig veure que, bueno, que de tot això em sortien cançons i al final va arribar un punt quan això potser tenia uns 17 anys, 16, que vaig dir, bueno, i ara a partir d'aquí m'agradaria fer alguna cosa, i vaig començar-les a portar a estudi i començar a treure pues, tots aquests projectes que estan sortint ara. I com aprens musicalment per crear-les i donar aquesta sonoritat? Ara n'escoltarem d'altres, tan potent, no?, que traspassa. Bueno, jo vaig començar això en les escoles, vaig començar amb musicom i harmonia, i a partir d'aquí, doncs, vaig després tenir un parell de bandes i un parell d'ocasions on començava a pujar a escenaris, i, bueno, i a partir d'aquí va ser anar evolucionant i a mi del que va anar sortint i cada vegada m'agradava més i cada vegada volia aprendre més i anar més enllà i, bueno, picant pedra fins a quines hem arribat. En pedra, diguéssim, sense escola, no? Sense, no ets el típic perfil de persona que s'ha format, ha anat a una escola amb professors de música a aprendre. Poc. I per què el reggae? Per què el reggae? Bueno, el reggae, de fet, tinc dos cançons, o una i mitja, es podria dir, de reggae. Però és un gènere que em sento bastant identificada per la... No sé, perquè té com un ritme com enrederit i alhora camina molt. I et permet explicar coses com amb certa mandra, però alhora és això, és un gènere molt festiu. I, bueno, que ja sempre dic que hi ha un estil de música per un estat d'ànim i per això no em sé identificar tampoc en un sol estil de música, però el reggae és un dels guais. No podríem encapsular cap dels dos treballs que tens ara publicats amb un estil únic, no?, de música. Sencers, no. No es podria. Es poden encapsular per cançons per separat, però sencers... I expliquen, tenen una evolució, com deies, són estats d'ànims per a tu, a les cançons, i expliquen una mica també la teva evolució, si més no, professional, personal, vital. Sí. Expliquen
Els dos expliquen dues històries, en aquest cas expliquen dues històries d'amor, amb dues conclusions principals. Orange Volume 2 ve a dir que no cal tenir una mitja taronja, perquè nosaltres sols ja som una taronja sencera, com per així dit, i que primer hem d'aprendre a estimar-nos a nosaltres mateixos, i després, si l'amor ha de venir, ja vindrà, i que no cal obsessionar-se amb el primer desconegut, per exemple, desconeguda. Mm-hmm. I el segon, Yellow... Si et sembla, com que ja s'ha presentat i hem escoltat la cançó i la gent doncs, l'està descarregant aquests dies i escoltant-la, anem a posar també un fragment i a partir d'aquí doncs, la comentem. The Romantic Type, novament, com tu n'havies explicat, bé, és una evolució d'un discurs semblant, no? De fuges dels estereotips romàntics com la gent vol organitzar-se, no? O tendeix a organitzar-se la societat. Exacte. A diferència d'Orange, Yellow ve a criticar més les relacions més sèries, les relacions, diguéssim, més posades en ser coses de llarg termini. Mm-hmm. I Not the Romantic Type, en aquest cas, ve a dir això, que moltes vegades ens centrem en certs com protocols que es van repetint de això, digue-li cosa tal perquè estigui feliç, sigues cosa qual perquè ell, bueno, no s'avorreixi o el que sigui, i al final Not the Romantic Type ve a dir que l'amor aquest cortès que portem arrastrant des de fa molts segles no necessàriament és per tothom i que ens hem d'aprendre a escoltar una mica més entre nosaltres i això, i que no hauria de ser una relació, algo que ens talli les ales, algo que no permeti doncs, deixar que un mateix segueixi evolucionant. Mm-hmm. En altres àmbits, més enllà del romàntic, també podríem tenir aquest discurs, no? A vegades mm-hmm. ens sentim coercionats a seguir unes línies marcades per la societat quan potser el missatge és intentar ser feliç mentre no trepitgis els drets a l'altre, no? Exacte. Mm-hmm. No sé, en l'àmbit de la feina també passa molt això, que moltes vegades l'individualisme i la competició i tot està com molt establert i al final potser el millor és això, treballar en un grup i ser una mica més humil i al final el que et fa arribar a l'èxit no és, no sé, no és ser bo tu sol, sinó compartir un progrés amb algú altre i saber-lo comportar més enllà, no una solament, sinó vàries o mm-hmm. mil coses. Clar, mil coses. Mira, la setmana passada teníem aquí en Massa, en Ferran Massagú, Exterapia Xoc, ara amb aquest projecte personal Massa, i li fèiem una pregunta semblant, ens deia, és que hi han coses que depenen de tu en el món de la música, però tantes altres que depenen d'altra gent, de moments, mm-hmm. I de les persones que t'acompanyen, no? També clar. Els teus primers passos, mires d'això, d'acompanyar-te bé. Sí, sí, clar. Bueno, hi ha un factor de sort, també, d'això, de com suposo que ell volia dir d'estar en el moment correcte, en el lloc correcte, però de moment jo ara el que estic intentant, sobretot, és envoltar-me de gent amb qui treballo bé i amb qui veig que puc seguir avançant d'una manera sana, diguéssim, i mantenir la il·lusió per continuar tirant tot això endavant. Mm-hmm. En aquesta banda que us vau presentar fa uns dies al Lúria mm-hmm. Social, t'acompanyen la Sara Oliver a la bateria, mm-hmm. la Júlia Coromines al baix i la Deia de Febrer a la guitarra.
Com es van creuar els vostres camins? Quina és la seva història i la vostra conjunta, al cap i al fi? Bé, doncs, jo estava en un moment en què volia començar a preparar el directe de tot això que estava traient i em faltava una banda. De fet, tenia molt clar que volia una banda perquè estic això acostumada a treballar en banda i no és el mateix cantar sobre un escenari amb uns quants components que cantar tu sol. I la veritat és que és molt més guai que com més són. I, bueno, vaig trucar a la Sara perquè amb la Sara ja havíem treballat durant molts anys juntes en altres grups. Mm-hmm. I la són vaig... garrotxines, perdona? O... La Sara sí. D'acord. La Sara sí, les altres dues no. Mm-hmm. I la truco i dic, Sara, que això, que tinc aquest projecte, bueno, suposo ja ho saps, t'agradaria pues, formar part de la banda i tal. I em va dir, sí, conec una noia d'allà al taller de músics que em va dir justament l'altre dia que volia ficar-se algun projecte així i tal, i crec que li podria encantar. I així va ser com vam reclutar la Daia i llavors a la Juju, la Júlia, la baixista, l'havia vist jo amb la Black Music Big Band de Girona. I també li vaig proposar, bueno, que serem un grup de noies al final i que si vols venir, i tot va cobrir sentit en una trucada i tot es va juntar en una trucada. Vam quedar després, vam veure que ens veníem molt i que ens feia molta il·lusió a totes i vam dir, doncs vinga. Sou d'edats semblants també? Sí. Mm-hmm. Per tant, ara un projecte conjunt il·lusionant. A nivell compositiu o d'arranjament dels temes, com és molt recent encara, no? Però com es conjumina aquest grup de persones? Clar, en les versions gravades, diguéssim que només he participat jo i, bueno, i productors, he estat produint el disc a Santa Pau Estudis i m'ha ajudat l'Arnau Grabulosa també. Però pel que fa als arranjaments en directe, sí que ho hem fet més aviat entre totes, perquè en moltes cançons no hi havia bateria, per exemple, hem hagut d'adaptar-hi una bateria i així, i ha set doncs, quedar i els assajos, fer una mica de pluja d'idees i fins posar-nos a tocar i fins que les cançons no sonaven com a totes ens agradava, doncs llavors... així hem fet els arranjaments en directe. Molt bé. Tu que fins ara ja m'has dit que t'encanta actuar acompanyada de la teva banda, però has tingut molta experiència prèvia treballant sola, gravant potser això, no?, amb l'ajuda de productors però sola, i ara has estat també als directes, als concerts, gravació o directe, en el teu cas? És diferent, però jo triaria directe. Bueno, a part també perquè amb tota la pandèmia feia molt de temps que no podia pujar sobre els escenaris i és algo que vaig descobrir que trobava molt a faltar. I l'estudi és un procés creatiu molt xulo també, però al directe s'ajunten moltes emocions i és com finalment totes aquestes hores que has invertit a l'estudi o a les aules d'assaig, doncs ho poses tot allà i dones tota la teva ànima i al final és com molt més gros el directe. Quin va ser el teu primer concert en públic? El meu primer concert en públic crec que, si no m'equivoco, va ser a la festa de final de curs de l'Escola Pia amb un grup que tenia llavors que es deia Els Escardats. Mm-hmm. I, si no m'equivoco, va ser aquell. Mm-hmm. Així és com a banda que no fos actuació de col·le, diguéssim. Mm-hmm. Molt bé, i ara es multipliquen, sempre amb permís. Fins ara doncs, t'ha tocat viure, no començar la carrera musical amb 2 anys de pandèmia, però si això remet, quins són els plans de Manzau? Què és el pròxim de Manzau? El més pròxim? Imminent i, si vols, més a curt o mitjà termini. Que és el pròxim? Primer que va de treure Yellow Volume 3. Mm-hmm. I a partir d'aquí la veritat és que estic anant molt sobre la marxa, tant de bo poder anar a algun festival a l'estiu o el que sigui, encara que sigui com a
música de fons o així, però la veritat és que és això, anirem agafant el que ens vagi sortint i a partir d'aquí és contractació oberta. I a veure, això sí que et puc dir que ho donarem tot i intentarem estar al màxim de llocs possible i com més millor. I difonent aquesta música que és genial. Et volia fer una pregunta, hem trobat ara el volum 2, el volum 3, però no hi havia volum 1, que serà el pròxim. Sí, això dels números, molta gent m'ho pregunta. I la veritat és que puc revelar que és un ordre, però que és un ordre que no cobrarà sentit fins que no hagin sortit tots els colors. Molt bé, doncs els anirem escoltant i a veure aquest final. Ens trobem al final del programa. Volia demanar primerament una pregunta que fem a tothom per això, relacionar el convidat encara una miqueta més amb la Garrotxa, que és a qui t'emportaries de ruta per la comarca, per què aquella persona i on aniríeu? Segurament m'emportaria els meus companys d'Universitat de Barcelona, perquè és lo típic que quan marxes d'aquí a Olot, llavors pues, vas predicant per Barcelona que Olot és tan fantàstic. I és algo que bueno, sempre els hi dic. I segurament els portaria a algun lloc de Sedernes, perquè és una mica tòpic, el pont no, perquè el pont bueno, és potser massa tòpic, però és un lloc que trobo maquíssim, Sedernes, i encara que sigui bastant conegut, pues jo crec que fliparien bastant. I alguna d'aquelles excursions que s'agafa per allà, Sant Aniol, la Cova del Bisbe també està molt bé, i això, i els portaria allà a que vegin què és la natura de veritat. Estaria fantàstic. Què estàs estudiant actualment? Nanociència i nanotecnologia. Ostres! Diferent. Que diferent, no? Diferent, sí, sí. Trobes que bueno, et complementa, diguéssim? Ara mateix m'enganxes en un moment una mica de crisi. En diria la crisi de tercer, estic a tercer ara. I crec que li passa molta gent a la meva carrera i altres carreres que un cop arribat a això, segon, tercer o quart, pues entrem en un bucle de estic on realment toca, no, sí, me'n sortiré, no és això el que vull fer, perquè bueno, tal com està el sistema educatiu, que és horrorós, no t'ensenyen res del món real i ara estic en un moment en què m'han fet vomitar molta teoria i em falta, no sé ni quins països són punters, no sé on podria anar a fer pràctiques, no sé tampoc en quins camps d'investigació podria jo dedicar-me per fer que tot això em quadri amb la música i això. I bueno, clar, com totes les carreres tenen el seu moment dur, però tinc esperances que sí, que té aplicacions molt guais en molts mundillos i sobretot que es podria fer algun món audiovisual i així, i això seria on m'agradaria anar. I potser m'ho agafaré amb més calma o no, ja ho veurem, però jo crec que en algun moment em pot arribar a complementar i sí. En el teu cas pots tenir una espècie de sort que és veure això, no? Si te n'adones en aquest àmbit dels estudis, de les aplicacions potencials que té el que estudies i d'altra banda la teva evolució musical, diguéssim, de com vagin aquests dos aspectes t'ajudarà a decidir, no? Exacte. Clar, el volum de feina si augmenta per una de les dues bandes, llavors comença a ser incompatible fer tantes coses alhora i ja m'ho diuen sovint que faig masses coses alhora i que vull fer masses coses alhora i que vull córrer massa, però és això, al final tocarà prioritzar si realment pues, tota aquesta carrera musical funciona i va més enllà i tinc ganes de dedicar-m'hi més, potser m'hauré d'agafar la carrera amb una mica més de calma.
o al revés, però això s'anirà veient i el que sí que faré serà intentar no perdre els nervis i intentar això centrar-me sobretot en el que m'apassiona i en el que m'agrada i a partir d'aquí pues, anar adaptant tot a un sol camí, perquè ara mateix estic com fiu! A tu què t'inspira? La resposta fàcil és la música, no? En aquest sentit, però tens persones referents per a tu que t'inspiren? Moltes. Ara, clar, et podria dir noms de famosos i així, però no ho faré. Jo crec que les persones que m'inspiren més realment són aquelles que tinc més a prop i no puc negar realment que m'he emmirallat molt en el que sóc amb els meus germans grans. Clar, sóc la petita i té un sentit també de... De quants? Són dos? Són dos. Mm-hmm. I això, un sí, s'ha decantat més cap al món artístic i l'altre és 100% científic i jo sóc una mena d'híbrid estrany i en els meus pares també és realment veient la vida que han tingut sé quina vida vull tenir jo i a partir d'aquí doncs realment són aquestes les persones que més m'inspiren de veritat en el fons. Així, en termes generals, quin estil de vida vols tenir? Clar, ara potser et dic una cosa i d'aquí un temps és una altra completament diferent. Jo sé, però, que el que vull arribar a ser algun dia o a fer algun dia és ser algú... Sé que sóc algú molt creatiu i m'agradaria poder... agafar com aquestes energies, diguéssim, que em surten de crear coses noves en tot tipus de feina, tant sigui musical, artista com científica, que en el fons també per això estic estudiant ciència, no? Com per portar la creativitat un pas més enllà. Uh-huh. I, bueno, és tot el món de les noves tecnologies i així. Uh-huh. I això, i sé que vull tenir com certa llibertat de no haver de caure en una rutina cada dia, perquè crec que això em mataria bastant. Molt bé, doncs per últim, Manzau, has escollit una de les teves cançons, també per acomiadar el programa. Mm-hmm. Explica'm, mentre dius el títol, doncs sonarà, i explica'm quina significància té en aquest cas aquest tema. Val, he escollit I've Been a Fool, que és la cançó que engloba el concepte aquest de Orange Volume 2, que és això, que realment no ens podem obsessionar amb cap persona i encara que ens hagin estat dient tota la nostra vida que necessitem trobar una mitja taronja i així, primer hem d'aprendre a estimar-nos a nosaltres mateixos i hem d'aprendre a que nosaltres mateixos ja som algú en complet i que les persones venen un cop t'has descobert en la teva totalitat. Molt bé, doncs ha estat un plaer, Manzau, Anna Serra, doncs, parlar amb tu. Merci. I parlar de tu avui. Gràcies. Molt bé, doncs amb aquest tema ens acomiadem i amb aquesta també lliçó de vida per part d'una persona prou jove. La setmana que ve parlarem d'esport, parlarem d'un altre garrotxí. Àlex Feliu ens explicarà quin ha estat el seu Dakar, però no només, perquè també s'explicarà tota la seva trajectòria i la seva passió en el món del motor. D'això parlarem la setmana vinent. Ens esperem. Fins dimarts. Adéu-siau. I've been under an attack of jealousy, 'cause I've seen every